marró. El nom en clau és Josep Maria. Vull viure d'aventures, vull viure de tot. El búnquer. ...1990, Kimotong, al Sudan, actualment al Sudan del Sud. Al sud, eh? El Sudan del Sud, que és el puta. Sí. És el malparit, eh? Kimotong, si deixis, eh? Kimotong. Kimotong és nom de què? De quina empresa? Kimotong, sí, algú de... Està al sud, és com l'Andalusia d'aquí. Kimotong. És com, ai, mi Andalucía. És com... Ai, mi... Pues, ai, mi Kimotón. Que et surt el nom de Mikimoto, llavors. Ai, mi Kimotón. Ai, mi Andalucía, ho deia el meu avi, això. Sí, sí. Ai, mi Andalucía. Ai, mi Andalucía. Què li passa a tu, Andalucía, abuelo? Què li passa? No li passa Estàs al poble nou, eh? Exacte. No veig que t'hagin tan malament les coses. Han cobrat la PAC i Andalucía, eh? No he dit res, no he dit res. Esborreu aquest tros. Ja ho tallarem. Està. No s'ha d'ofendre ningú. Bueno, no sé què passa, que a Andalusia cobren la PAC als pagesos abans que aquí a Catalunya. Hi ha un desfase, però no passa res. Hi ha un desfase perquè... Perquè semblaria que si els cèntims venen d'Europa, haurien de cobrar primer nosaltres, no? Per els cèntims haurien d'arribar. Sí, però si funcionés allò del corredor del Mediterrani... Sembla que el corredor del Mediterrani va directe de França a Madrid, sí. Després baixa a Andalusia, sí. I després... Si queda algú, puja. Si queda algú, puja i s'ho queda algun empresari. No, res en contra d'Europa. D'Europa. No, què collons? Tot en contra d'Europa. De fet, sí. Què collons fem formant part d'Europa? Cardem pena. Hauríem de ser com els britànics, ja. Ara! O com els noruecs. És igual. Ara, home. Moneda pròpia. Doni'm pel cul, home. Sí, la pesseta era molt més maca. Què passa? Clar que sí. La pesseta. La pesseta. A més, té un nom català. Clar, la pesseta. La pesseta. Ara. Com val això? 5.000 pessetes. Ara! Té com aquesta. Escolta. Què ens passa avui? No ho sé. Estàvem al Sudan del Sud i hem acabat parlant de la Unió Europea. No, de veritat, eh? I encara no hem començat el programa. Si us plau, centrem-nos. Som a Kimotong, al Sudan. El país està immers en una guerra civil. Sorpresa. El conflicte entre el govern i els rebels ha provocat 1 milió de morts i milers de persones desplaçades. Hosti, tu, capítol alegre. Mare de Déu. Sí, em sap greu dir-vos que el principi d'avui serà bastant amarg, eh? La situació al país és dramàtica. Les guerrilles entren als pobles i executen a totes les persones que han col·laborat amb el govern. És un xafastre. Està ple de malxinats. És un xafastre. Un país fallit. A punt del col·lapse. La població no té ni aliments ni aigua potable. Els nens s'estan morint de fam. Els pares no saben com alimentar la seva canalla. Quin panorama, xinoi. És tristíssim. Però, si la població vol quedar-se al Sudan, l'única opció és entregar els nens a la guerrilla perquè es converteixin en nens soldats. Almenys així algú podrà alimentar els nanos. Déu-n'hi-do, quin panorama. Sí. Hi ha altres famílies que opten per recórrer milers de quilòmetres a peu amb l'esperança de trobar ajuda a Etiòpia, Uganda o a Kènia, els països fronterers del Sudan. Has d'estar cardadíssim per veure Etiòpia com una esperança. Sí. Mira, nois, anirem a Etiòpia, aviam si que allà... pinten millor les coses. Sí. Hòstia. Vols dir papa? Sí. Bueno. En canvi, la Wei Lomong i la Rita Namana han optat per quedar-se al Sudan i que sigui el que Déu vulgui. De moment, després de 3 anys de conflicte, la cosa els hi ha anat prou bé. Han pogut esquivar la mort, per ara. No han hagut de lamentar cap fill mort. Bueno, què, com va? Hem esquivat la mort? Sí, bueno, de moment tenim tota la canalla viva. Doncs ja està, ja està. On fareu el cap d'any? Hòstia. Mal puesto, Sudan, per celebrar el cap d'any. Sí. La família Lomong són catòlics i cada diumenge van a missa per donar gràcies a Déu per haver-lo salvat de la guerra. Un dels fills més devots que els acompanya a missa és en Lopepe, un nano de mirada pura i brillant de 6 anyets. Lopepe? Lopepe. Que és de Vinebre. Sí. Lopepe! Ara vindrà Lopepe i te l'explicarà. Que és més negre que el carbó, dedueixo. Té la mirada pura i brillant, que pot anar malament, en principi. Re. Hi ha un diumenge que els Lomong són a missa. De moment tot correcte. Música de missa. Sí. Uns camions arriben al poblat. Val. Si el tio del camió... Ja saps que no és el del peix, eh? No. Si canta així. Dels vehicles en baixa un grup de guerrillers armats amb ganes de gresca. Disparen contra tot el que es mou. Ei, perdona'm, què? Perdoni. Que hi hagi de mi!
missa! Calla, nens! Per favor, pensava que portaven un paquet. El d'Amazon baixant així, eh? El caos s'apodera dels vilatans. Els pares de les criatures intenten amagar els seus fills perquè els milicians no els trobin. Saben que han vingut a segrestar els nanos per convertir-los en soldats. Lo Pepe, amaga't, amaga't! Lo Pepe! El petit Lo Pepe s'amaga. S'amaga tan bé com pot. Els milicians, però, el descobreixen i se l'emporten. Oh. S'han endut Lo Pepe! No ha tingut temps ni d'acomiadar-se dels pares. Se l'emporten al camp de reclutament de l'Exèrcit d'Alliberació del Poble Sudanès. Bueno, encara semblen prou arriats, aquesta. Aviam, gent, no? És una guerrilla miliciana que fa servir nens soldats. Sí, bueno. Molt trempats no semblen, eh? A vegades els fan servir directament com a escuts humans. Oh, carai. En Lo Pepe està mort de por. No sap ni on és ni què ha passat. L'únic consol que té són els tres àngels que el cuiden. Ui, ja està delirant. No, no acaba de començar. A la pàgina 3 ja va loco. Que no, que els tres àngels existeixen. Ah, sí? Són tres nens de 10 anys que fa temps que són al camp. Aquests nanos li han promès que l'ajudaran a trobar els seus pares. Volen escapar-se d'allà. Li proposen en Lo Pepe que els acompanyi. Nens de 10 anys, eh? Sí. Saben llatí, aquests nens, ja, eh? Home. Nen fugant-se d'un campament militar. Sembla, podria semblar l'argument d'una pel·li de Pixar. Sí. Si hi ha un robot que els ajuda. Mira. Un robot simpàtic. I la gent que disparen amb pistoles Nerf, els de l'exèrcit sudanès, encara podria ser. Li fots una bona banda sonora. I ja està. Endavant. No és cap pel·lícula de Pixar, eh? No. Això és ben real. Els quatre amics ho tenen tot pensat. S'escaparan fent un forat a la tanca del campament. I dit i fet, els quatre nanos aprofiten una nit en què els soldats dormen profundament. En Lo Pepe i els seus amics han detectat que en una de les tanques que delimiten el campament hi ha una mica de reixa que està fotuda. Ah. Hi ha un tros que és més dèbil que la resta. Provaran de rebentar-la a cops de troncs i amb pedres. Així és, Lo Pepe! Així sense fer soroll! Sí, sí! Tranquil, tranquil. És una llàstima, però el pla surt malament i la reixa metàl·lica no es mou ni un centímetre. Era valenta, eh? Sí, no? És aquella reixa que sembla... Sembla que està a punt de caure, sí, però no. I vas picant i no l'han clavat. Això dos passa metres a vegades, sota terra, eh? A vegades passa un trosset de fil ferro que està a punt de trencar-se i dius... No necessito les alicates, no, ja ho faig amb les faig mans. Amb... I estàs allà, cagun Déu, tu, què passa aquí que no... Sí que passa, eh? Enganya sí el ferro. Enganya el ferro. Però s'havia d'intentar, ja. Sí. Es prova un altre dia, això. Bueno, ja n'hem après, d'això. Ja és massa tard per provar un altre dia, Jair. Si els enganxen, els mataran a tots. S'han d'escapar de totes. Els quatre nanos comencen a cavar un forat. Com que el terra és de sorra, poden cavar fàcilment. Tarden unes quantes hores, però per fi poden escapar-se d'allà. I això que fer forat a la sorra és molt malparit, eh? Perquè va caiguent, eh? Bueno, i el Sudan no fa pinta que estigui molt remogut, allò. Estan en una zona deshabitada, lluny de tot, i és de nit. En Lo Pepe i els seus amics enfilen el primer camí que troben. Ells no ho saben, però s'estan allunyant de la civilització. Com més caminen, més lluny són de qualsevol humà. Estan perduts al mig de la sabana. Mare meva, Lo Pepe. Ai, Lo Pepe. La zona és plena de perills. Per començar, els guerrillers que els han segrestat podrien aparèixer en qualsevol moment. A més, a la sabana hi viuen una pila d'animals salvatges, com serps verinoses, lleopards, lleons... Que no. A veure... No, és, ai, si em surt un porc senglar. No. Què prefereixes que et mati? A veure, sí, són opcions, digues, eh? Set. Un lleó, serp verinosa o un tio de l'exèrcit sudanès amb una metralladora? Hòstia de Déu. Malparit, una pregunta. Que morir-se de set és molt puta, eh? Sí. Lleó. Jo... Lleó perquè és guapo, no? Sí. Se'l va menjar un lleó, tio! I forma part més de la cadena tròfica, no? Li estàs fent un favor a algú. Sí. El que et dispara, quin favor li fas? No, res. Cap, això no. No se't menjarà no, pas. No, això no ho volem pas. Tant, triem tant, lleó, eh? Sí, que t'hi puguis, un bitxo que t'hi puguis barallar. Lleó. Perquè la serp també... Ai! La serp i ja ha marxat. La serp ja ha quedat al camp, ferrat-ho. Em fa por que em maregi, amb la serp. Lo del verí. Estimo més el lleó. Sí. El lleó. El lleó. Triem lleó. Això que... No, jo ficat de cos sencer dins d'una serp també em quedaria gràcia veure-ho. Clar que jo no ho veuria, eh? Primer t'ha aixafat molt fort, que jo també ha de fer angúnia, eh? Hòstia de Déu. Bueno, és igual. No m'agrada cap opció, Jair. No, els nanos fa 3 dies i 3 nits que caminen. Són petits, però valents. Quan estan a punt de caure rendits, senten un soroll de motor. Els guerrillers amaguen, el Pepe! Amaguen! No. Aquesta vegada és un camió de les Nacions Unides. Home! També s'està de llet, eh?
És no sé, molta xamba, no sé quants camions de les Nacions Unides passen... Pel desert de Sudan. No, però... En Lo Pepe i els altres nanos estan salvats. Bé! Lo Pepe! Lo Pepe! Bravo, Lo Pepe! Lo Pepe! Lo Pepe! Lo Pepe! Bueno, bueno, tranquils, tranquils. És que de veritat que té un nom d'acollir paraguaios al Delta de l'Ebre, a Lleida. Lo Pepe, a veure. Lo Pepe. Els instal·len a Kakuma, a Kènia, en un camp de refugiats. En Lo Pepe viurà amb centenars de nens fugitius, víctimes de la guerra del Sudan. Bé, Lo Pepe, bé! Bon ambient, bon bé, ambient. Bé, bon ambient! Estem celebrant un camp de refugiats, vull dir que calma. Hem començat avall hem aquesta biografia, avall. Estem més bé, estem a un camp de refugiats i ho estem celebrant, imagina't. Sí, però és que érem segrestats i abans érem a missa al Sudan del Sud. Uf, pitjor encara m'ho poses. Sí, almenys al camp de refugiats hi ha aigua potable i menjar. Per fi en Lo Pepe pot dormir tranquil. Heu de pensar que el camp s'hi estarà 10 anys. 10 anys? 10, sí. És Peyu, una... 10 anys en un camp de refugiats? Sí, sí, sí. Sí. Que això, o que se'n mengi un lleó... És que no sé què dir-te. O que em mati un guerriller. És que no sé, és que de moment l'ho de lleó me segueix semblant el més atractiu. O quedar-te al Sudan anant a missa cada diumenge. Ja. Hosti, no. És una realitat molt dura, però aquell camp és el millor lloc on en Lo Pepe pot estar, creieu-me. Allà aprèn a llegir i a escriure, juga amb altres nanos i fa el trapella tot el dia. Aquell camp s'ha convertit en la seva llar. En Lo Pepe, això de fer esport li agrada força. Ah. És el nano que corre més de pressa de tots, ningú el pot atrapar. És que com freni, venen els sudanesos a matar-lo. Els jocs infantils han passat a un segon pla. Quan arriba al camp, un aparell que ho revoluciona tot. Una tele, tu! Ja està. Tan feliços, eh? I arriba la caixa tonta i està, ja no corre ningú allà. Tot el dia allà mirant la Peppa Pig. Per l'amor de Déu, Lo Pepe. Surt a córrer, distreu-te. Surt a córrer! La qualitat de la recepció de la tele és un nyap. Però bueno, es veu alguna cosa. Tots els nanos del camp estan ben enganxats al coi d'aparell nou que ha arribat. És que ni en un camp de refugiats treus els nens de Netflix. No. És horrorós. En Lo Pepe no li interessa, a ell li agrada més jugar pels voltants del camp. Ah, que sí. El que passa és que ningú vol jugar amb ell, tothom vol mirar la tele. És trist, això, com passa. A mi em va passar als 14 anys amb els porros. Jo volia fer coses i els altres només allà, vinga, ara anem a fumar porros. Bueno, noi, oh. I què? No. Però fem alguna cosa, no, a part de fumar porros? No, és incompatible amb tot l'altre. Nosaltres fumarem porros. Ja està. Doncs... Farem, no podies fer anar a la piscina fumant porros. No, clar, jo així fem alguna més. Jo ja m'he cansat de parlar a poc a poc. En fi, el nano, l'únic moment que en Lo Pepe seu davant de la televisió és quan fan algun programa d'esports, com que li agrada córrer, li agrada l'esport, doncs mira. Això sí que li agrada, els esports, sobretot l'atletisme. Ah, bueno. Des d'aquella tele petita i en blanc i negre, l'any 2000, veu per primer cop uns Jocs Olímpics, els Jocs de Sydney. En aquell moment, l'atleta americà Michael Johnson és una de les estrelles. En Lo Pepe el veu i en queda enamorat. Es converteix en el seu fan número 1. Un dia el nostre amic escriu en el seu diari personal. Per mi, córrer només era una teràpia, però ara vull córrer en uns Jocs Olímpics. No sé com ho faré, però seré com en Michael Johnson. Veure'l ha sigut una revelació. Ostres, córrer uns Jocs Olímpics és un somni un pèl massa ambiciós. Sí. Poder, si estem en un camp de refugiats, sí. Conformem-nos amb alguna cosa menys. Sí. No? Sobreviure. Sobreviure, no. Sobreviure. El meu somni és sobreviure. Està bé, nen. Quan en Lo Pepe escriu això, té 16 anys. Pocs mesos després, rep una notícia que li canvia la vida. Resulta que els Estats Units han decidit acollir 3.500 residents del campament. I el nostre amic és un dels escollits. Ma! L'any 2001, en Lo Pepe se'n va viure a Siracusa, als Estats Units, a casa de la família Rogers, els seus pares adoptius. Molt bé, els Rogers. Molt bé, els Rogers. Aviam, qui és el que corre? Va, aquest, ens quedem aquest, que corre. Va. Als Estats Units va així l'adopció, eh? Sí. Fan unes passarel·les de moda. Sí, sí, sí. Ai, on sí, quedo sí. Aquell que és aviam, alt? Aviam, aquest, a l'alt, el sí. Ros... La família Rogers estan encantats de poder-lo ajudar. El reben amb els braços oberts. Volen que en López se senti com a casa. Qui és en López? Eh? Qui és en López? En López. Has dit en López. Qui és en López? En López? Qui és en López? Collons, és en Lo Pepe. La família Rogers decideix que a partir d'ara el nen es dirà López. El primer que han fet en adoptar-lo ha sigut canviar-li el nom. Aviam. O sigui... Volem que et sentis com a casa, nano, que no falti res. A partir d'ara et diràs López.
I quan acabis de fregar la cuina ens avises que hi ha més coses a fer. I López. López! Per què López? És el que els hi sonava més, eh? Mira, mira, Lo Pepe, què s'assembla? López. López. I ja sona estranger aquí als Estats Units. Sí, sí, sí. Que sí. Es vegi que no és nostre. Per favor. Sí, perquè els Roger... Bueno, és que no sé. No, els Rogers són bona gent, sí? Eh? Sí, li han canviat el nom, però el tracten molt bé. Els Rogers li paguen els estudis universitaris i l'animen a fer atletisme, sense saber com el somni d'en Lo Pepe cada vegada és més a prop. S'apunta a l'equip de la facultat. De seguida demostra que tots aquells anys corrent pel camp de refugiats li han servit d'entrenament. Els seus entrenadors també ho veuen clar. En López podria ser professional. Al cap de poc, en López Lomong es converteix en un dels migfundistes més prometedors del moment. López Lomong, eh? Lomong. És com nom de... Té nom de matalàs. Sí. Aprovado el López Lomong... De matalàs de còmic de Mortadelo. Sí. Sí, sí. Els Estats Units s'afanyen a iniciar els tràmits per nacionalitzar-lo. Volen que sigui un dels seus competidors als Jocs Olímpics de Pequín. Oh, que ràpid nacionalitzem, ara, eh? Ara sí, eh? En Lo Pepe comença a tocar caler de veritat. Ara ja té contactes amb diverses marques esportives. Home, els pares deuen estar encantats. Un refugiat que agafen i es foten milionaris. És veritat, això. Els ha sortit bé, els Rogers, sí, la jugada, sí, sí, tu. Sí, sí, L'any 2007 li arriben els papers. Oficialment, en López Lomong és nord-americà. El nano s'emociona de tal manera que la delegació olímpica americana decideix fer-li un altre regal. Ai, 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 ai. Han decidit fer-lo abanderat dels Jocs Olímpics. Home! Amics meus, en López, o en Lo Pepe, ha complert el seu somni, ser l'estrella d'uns Jocs Olímpics. Bé, i no donava un duro per ell quan estava allà sota una uralita. Home, jo quan he llegit allò del diari personal de un dia vull ser, he pensat, nano... Nano, se't quedarà una serp. Sí. 8 anys ha tardat. Des de que va sortir del camp de refugiats, ha tardat 8 anyets a complir el seu somni. Recordeu que sortíem d'un campament de Kènia, eh? I ara és l'abanderat dels Estats Units als Jocs de Pequín del 2008. I també participen els de Londres de 2012. Bé, nano, i quantes medalles guanya? Un total de 0 medalles. Bueno. Escolta, l'esperit olímpic, no, no és només guanyar, no. És participar. Sí, és el primordial. Home, si guanyes tot això que t'emportes, però en López és un clar exemple de superació. Va, digue'm en quines posicions ha quedat, deixa't estar de cuentos. Va, a Pequín? Sí. Arriba fins a les semifinals. Bé? Bé. A Londres també ho fa bastant bé. Queda en desena posició. Ostres, desena posició, em penso que no és ni diploma olímpic, eh? Està molt bé, però, hòstia, estem parlant que en López és de les 10 persones més ràpides del planeta, eh? En mitja distància. Bueno, no sé si els Rogers el van consentir massa, eh? Bueno. Aviam si se'ns ha acomodat. La seva història de superació l'ha fet famós arreu del món, fins i tot als racons del planeta més allunyats. Recordeu com es deia el poblet on hem començat aquesta història? No me'n recordo ni del nom del paio. El Mikimoto. Com és? El Mikimoton. Kimoton. Kimoton. Fins a Kimoton. El poblet. Sí. Doncs fins i tot a Kimoton, el poblet on en López va néixer, allà ha arribat també la seva fama. Precisament un dia, de l'any 2016, sí? En López rep una trucada des de Kimoton. Ja va. Un moment, que em cau tot. Em cauen les coses, un moment. Esperi, ara. Digui'm. Hola, Lo Pepe. No, s'ha confós, sóc en López. Oh, ja no recordes el teu nom? Lo Pepe. Lo Pepe. Què passa? Ha passat tant de temps, Lo Pepe. Escolti, què vol? Que jo he d'anar a entrenar, que em collen perquè no he guanyat cap medalla. Lo Pepe. Què? T'he de dir una cosa molt important. Què vol? Què vol? Lo Pepe. Sóc el teu pare. Hòstia. La teva mare i jo encara som vius. I estem molt contents de veure que estàs bé. Però vol dir que no s'ho està inventant? No! De petit t'agradava molt anar a missa. Ai, eh, que sí, Lo Pepe? És veritat, era ell. Sóc jo. I els smacks. Sí? Sí! Llàstima que no en teníem. Però t'agradaven. Que t'agradaven. Sí que m'agradaven. Somiàvem els smacks. Bueno, que sàpigues que estem vius, va. Penjo, que estic trucant de molt lluny i aquí som pobres. Adéu. No, pare, no! Dios, no pengi, ja pare! Ja ens veurem, adéu. Ale. La trucada és real, eh? No ens ho hem inventat, el búnquer. Els seus pares van superar la guerra civil i encara són vius.
Al cap de poc, en López Lomong i la seva xicota Brittany viatgen fins al poblat sudanès per retrobar-se amb els pares del nostre amic. Allà el reben com un heroi. Tots el donaven per mort des de feia molts anys. ¡Lopepe! ¡Eh, Lopepe! No se l'havia menjat un lleó, en aquest tio. En López està tan emocionat que encarrega la construcció d'una escola pels nens del poble. També paga la reconstrucció de l'església, que els milicians van destruir. Ostres, López, que entraràs al búnquer segur, home. Sí. Relaxa't, home, relaxa't. Molt mal parit hauria de ser el públic d'avui. Avui dia, en López, el nostre amic Lopepe, té 39 anys. Viu amb la seva dona, la Brittany, que és una altra exatleta com ell, i tots dos viuen en una casa ben bonica a Arizona. Història preciosa de superació, la d'en Lopepe. Home! Aquest pagès de Lleida que va acabar corrent a... No, a veure, si ara mateix heu posat la ràdio heu sentit això, no. El voleu veure? Va! En Lopepe! Va, Lopepe, aviam! Guaita'l! Home! Lopepe, Lopepe, Lopepe! Nano, és que clar, en aquest tio. Jo veig aquest tio per la tele, per primera vegada a la vida. Sí. Li has de fer una entrevista després. Què, sí. Què? I de petit què? I com et començo a explicar? Miri, li comento. Sí, aviam. Van arribar uns camions al poble, van baixar uns guerrillers, van començar a disparar tot Déu. No vaig poder-me despedir dels meus pares. Em vaig cascar 10 anys a un camp de concentració, ens vam escapar amb uns nens quan teníem 10 anys i vam trobar un camió de les Nacions Unides. Ens van quedar sota uns plàstics. No, jo només era per si sabia les sensacions a la cursa. Sí, com t'has trobat. Vale. No, bé. En fi, López Lomón és digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Hi ha dues persones que han votat que no. Hi ha dos nos. Hauríem de demanar explicacions. Home, a veure. Com es pot votar que no a la història d'aquest senyor? Què no us ha agradat? Què no us ha agradat? Aviam, Esther. És un venut. És un venut. És un venut, eh? Un venut, s'ha venut als americans. S'ha venut als americans. Aquí tenim uns principis molt potents, molt estic veient, eh? Ostres. Jo prefereixo que em matin al Sudan. Jo per la terra, el que calia. La terra, que és Sudan del Sud, eh? Sí, sí. Que és molt puta, allò, eh? En fi, res. Bueno, no hi ha res a fer perquè entra igualment. I tant. Oh. Fort aplaudiment per López Lomón Lopepe, que entra al búnquer. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Ai, bona nit, Neus Rossell, i per molts anys que és el teu aniversari. Sí! De març, dia maco. El 5 de març és el... Quants anys fas? Ara? Sí, home. Ara? És que no me'n recordo. 34, sóc del 90. 34. Són 34. Home, si ets del 90 i no saps els anys que fas, està, filla 24, meva... Està, 34, 34. Sí, 34. Vull dir, és ben rodó. Jo que sóc del 86 puc pensar en un rato. Veritat. Ui, has de sumar molt. Però del 90, 2024... És que arriba un punt que ja quan vas fent gran ja tampoc els comptes gaire, no? No, però ha d'anar molt bé haver nascut un any rodó. Sí, em va molt bé, realment em va molt bé, és veritat. És veritat. Jo sempre ho penso, dels que van néixer el 2000 és perfecte. Ah, ostres, sí. Hòstia, qui hagués nascut, home, 24 anys. Ostres, que van néixer el 2000 tenen 24 anys. Sí, sí. Déu meu, poden ser els nostres metges ja, eh? Sí, home, sí. Tan jove pot ser metge? No, és llarg, eh? És molt llarg, estudiar medicina. 6 anys de carrera, sí. Ja els poden haver fets, eh? No, són 8, poder, va. Sí. Bueno, és igual. Els metges han d'estudiar molt per llavors anar a treballar a fora. Exacte. Neus, va. Vinga, va, a veure, he començat la biografia situant-nos al 1990, que és el meu any. Sí. Quan és quan es separen el protagonista i la família, no? El dia del seu naixement és molt complicat de saber, perquè, com passa sovint als nens africans, el registre dels naixements no és estricte i posen la data dels primers dies de gener. Sempre, eh? Sí. Ah, molt bé. Ell té registrada la data de naixement del 5 de gener del 1985, eh? Reis. Sí, al principi. Sí, més o menys. Sí que és veritat que era un problema, eh? Amb Samuel Eto'o, per exemple. Sí. Ell mateix no sabia tampoc. I de fet, tot i saber que és aquest 5, algú posava, no, és de l'1, vull dir que ho busques en algun lloc i diu que és de l'1 primer de gener. És igual, ho porten d'una altra manera. És que poder li donem massa importància. Sí, ja us he dit. Sí. Sí. Allà els datos van una mica més així. Jo recordo una vegada a Uganda, que vam arribar a l'hotel, havíem fet totes les reserves de les habitacions i tal, i arribem allà, diu, és que està ple. Diu, no, però ho teníem reservat. Diu, ja, però està ple, eh?
Ah, vale. És que, no. I què pots fer davant d'això? Ostres, no, pots no, no pots fer res, eh? No. I estàs igual. Allà, diu, però bueno, ja hi cabreu, eh? Ja trobarem la manera d'allò. Vale, vale. Està... Sí, a veure, sí. No m'agrada, em posa nerviós aquesta manera de fer, però, sí. Però ho puc entendre, eh? Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. L'escapada amb els seus tres àngels, els seus amics que li van prometre que tornaria a veure els seus pares, va ser, com heu comentat, molt perillosa. Van córrer descalços durant 3 dies per la sabana i descansaven en coves durant les hores centrals del dia per evitar cremar-se. I l'hora perfecta per córrer era la nit. Clar. Ostres, clar, clar. Clar, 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 clar. Clar, clar. Per córrer, he dit. Per córrer. Sí, sí, sí. Sí, sí. I perquè no els, no, perquè no els trobessin, també. Perquè no els trobessin, sí, sí, perquè sí, sí. No els trobessin, evidentment. Que... aquesta va ser la clau, doncs, perquè els quatre nens poguessin sobreviure. Sí, perquè crec córrer que hem sudat fortíssim dels tres àngels d'en Lopepe, sí, eh? No sé què se'n va fer. Com que s'ha fet atleta olímpic, els altres que van un pau cul, no? Els altres també van trobar el camió de les Nacions Unides i devien anar al camp de refugiats, també, i van estar allà. O poder un d'ells va desconfiar. Ui, no, no, això de les Nacions Unides, jo m'estimo més córrer pel desert. Durant les primeres setmanes de captiveri, en López explica que van morir 20 nens. Hòstia, ja que les condicions eren extremes. Només volien nens que poguessin resistir jornades maratonianes d'entrenament, tot i estar mal alimentats. Déu-n'hi-do. De fet, en el seu llibre autobiogràfic, que es diu Corre per viure... Ah, però aquest és literal, sí. Eh? Sí, sí, sí. Ja, sí, el mirarem, aquest. El mirarem, el mirarem. Molt bé. Explica que... Bueno, ha de ser distret de llegir. Sí. Explica que els llançaven un plat a la cel·la, un plat per diversa gent. Sí, aquí teniu, d'acord? Un sol plat per moltes persones. Un dia el nostre amic es va llançar sobre del plat a causa de la fam, que ho explica el llibre, i va descobrir alguna cosa estranya quan es va posar el menjar a la boca. Déu meu, Déu meu. Ai, ai, ai. Ai, exacte. Mira, la gent d'Uns Pavets de Balenyà, que sou aquí davant, us faré la pregunta. Què hi havia en aquell plat que feia que tingués un gust tan estrany? Opció A. Eren cereals amb aigua i sorra. Opció B, carn i verdura podrida. I opció C, sopa amb cucs de terra. Fideuets i cucs de terra, no sé si hi ha fideus. Els cucs tenen molta proteïna, eh? Sí, però fa, però el gust... Allà baix? Sí, bueno, potser sí. Bueno, l'altre que era, el de la, que portava sorra, què era? Cereals amb aigua i sorra. Bueno, sí, sí, el que digueu. Periodista, què diríeu? No. Periodista. Què heu decidit, nois? Què heu decidit? De la casita. Ah, no, mira, mireu. Els cereals. Vinga, a veure si són cereals. Cares de sorpresa. Sí, cereals amb sorra, eh? Buah, però no me li posis la sorra, ja no, està. No, el cereal ja... Bueno, però cereals, si només tens un cereal. Clar. Ja. Va, fica-me una mica de sorra. Anem a tallar una mica el cereal amb sorra. Que és veritat que quan el cereal, quan és al final, el cul, sí que, té, sí que queda sí que com una mica de sorra. El xoco crispis, ja, eh? No trobo el llibre del nostre amic. M'hauria agradat comprar-lo. He trobat només el d'en Kilian Jornet, que es diu Corre i viure. Sí. Sí, perquè en Kilian Jornet només faltaria que l'haguessin perseguit soldats sudanesos, eh? Home, no. Només li faltava això, en Kilian. No. Vinga, seguim. A veure, pel que fa a la trobada amb la seva família biològica, va ser del tot emotiva. Home. Evidentment, va ser cap als 17 anys que ho va aconseguir. Van passar 17 anys, perdoneu. Quan va arribar-hi, va visitar el lloc on vivia i li va semblar del tot diferent del que ell recordava. Home, es veu. És que vens de viure als Estats Units després. Sí, eh? Sí. Com heu dit, doncs el van rebre amb tots els honors. Els seus pares li van dir, després de visitar la casa on vivia, que l'havien de portar a un lloc molt important. Aviam, d'acord? Aviam. Mira, la gent de Barcelona, atents. On van portar el nostre protagonista els seus pares? Al Kentucky. Opció A, a veure si... Opció A, a l'església on l'havien capturat. Aquí és on ens van capturar, fill. Exacte. No me'n recordo, papa. Opció B, a la plaça del poble. La plaça del poble. Una tradició, es veu. I opció C, al cementiri. Vivia a l'església. L'església, no? Vivia a l'església. Aviam. L'església. L'església, a veure. La Clara. Mira els soldats. Mira els soldats de l'església. Doncs no, mireu, el van portar al cementiri. Al cementiri? Al cementiri. Mira que hi ha llocs. A veure, jo us explico. En el moment que els guerrillers el van segrestar, la família va decidir fer una cerimònia, un enterrament simbòlic. El van enterrar? Sí. Ai. Encara que no hi tinguessin el cos, doncs el van fer
el que seria sí, un enterrament. La làpida i tal. Sí, tal. Havien de fer un tancament i uns honors. Aquí jauen lo Pepe. Exacte, després de 17 anys, doncs, el nostre amic es va trobar davant de la seva pròpia tomba. Oh! És gros, això. És gros. És mal rotllo, eh? És gros. En aquell moment el van untar amb vísceres de cabra. Perdona? Acabada de sacrificar per honorar-lo. Això quan fa un temps que vius als Estats Units ja no sé si fa tanta gràcia. No, sí, són les tradicions, ja, però és que... Ja, un fat occidental. Saps què passa? Que fa uns quants dies que em menjo el McDonald's, jo. No sé, un cop fet el ritual, el pare va acabar on teòricament hi havia d'haver enterrat el cos del seu fill i em va treure una camisa petita, uns pantalons i unes joguines. Déu meu, quina pena. Molt, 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 molt fort. Vinga, i parlant dels nens perduts al Sudan, que és el nom que utilitza de manera col·loquial els treballadors d'ajuda humanitària als camps de refugiats... Tota aquesta gent parlaven de... Sí, els nens perduts, eh? Us haig de dir que no només el nostre amic se'n va sortir, també! D'acord? Penseu que estem parlant d'uns 20 milions de nens que van estar allà. Carai, nano. Sí, sí. Doncs n'hi ha un altre que va passar per la mateixa experiència que el nostre protagonista, en Ger Duany. Duany, posarem, perquè no és català, entenc. N-Y, eh? Duany. Diria que és del Sudan. Sí. En Ger Duany va ser capturat, va anar a parar a un camp de refugiats i el van destinar a una família dels Estats Units, el mateix. Uh-huh. El seu cas, però, no es va fer atleta en el seu vaja. Cas. D'acord? Llavors, mira, la gent de... Ibars de... Què diu aquí? D'Urgell? Ibars d'Urgell, exacte. M'ho diran, a veure. Què va esdevenir Ger Duany un cop instal·lat als Estats Units? Opció A, directiu d'Apple. Ostres. Opció B, actor i model de Hollywood. I opció C, primer violinista negre de l'Orquestra Filarmònica de Nova York. Home, destres. Jo crec que la B, perquè violinista no ho veig. Violinista no ho veig. No ho veig. I Apple tampoc. I Apple tampoc, home. Negre i Apple. Vinga. Escolteu. Escolteu que segur que hi ha treballadors negres a Apple. Vinga, doncs, actor i model, anem a veure si és això. Doncs molt bé, mireu, va debutar com a actor de la pel·lícula Estranyes Coincidències l'any 2004 i també és col·laborador de l'ACNUR, l'organisme de les Nacions Unides encarregat de protegir els refugiats. És molt bé, li va anar bé. És aquest tio que tinc aquí, l'he buscat per veure'l. Està molt fort, aquest paio. És molt i molt fosc, eh? Sí, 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 sí. En fi, l'han endevinat a l'última fila. La primera també. La segona han fallat. Per tant, primera i última fila del búnquer podran aconseguir el magnífic lot de conserves, Ferrer! Un pack per fer una bona calçotada. Mira, Neus, que és el teu aniversari, podeu fer una calçotada per celebrar-ho, no? Ah, d'acord, sí. Una calçotada amb una mica de conserves Ferrer. I... Home, i tant. Vinga, va, qui s'ho emportarà? S'ho enduc i encerti la cançó de la Neus. Som-hi. No et nascut per militar. No he nascut per militar. No he nascut per militar. No he nascut per militar. T'imagines que la cançó és... No et queixis. No et queixis. Ah, tampoc, avui dia has de... No et queixis, no es diu així la cançó. La cançó com es diu exactament? No he nascut per militar. No he nascut per militar, això era de Sau. Sí. Boníssima cançó. 25 ho han endevinat l'Ester. Per tant, fort aplaudiment per l'Ester i per la Neus. Vols fer una pregunta? Envia una nota de veu al 634 68 77 70. Hola, Búnquer. Hola. Primer de tot, felicito la vostra feina i tot el que feu. Felicito. I jo us escolto i miro el vostre programa a través del vídeo. Mm-hmm. I m'he fixat d'un detallet. Neus, per què la teva partitura és cada vegada més petita? No ho entenc. És perquè els de primera fila no sàpiguen quina toques i així no endivinin tan ràpid el premi? O és per posar-te a prova la teva vista i afirmar que realment no et calen les ulleres? Vinga, un petó i una abraçada. És veritat, no m'hi havia fixat. Fes el favor, fes el favor d'ensenyar la partitura. A veure, no veus que... Aixeca-ho, aixeca-ho. La partitura de la cançó de la Neus. Déu meu, senyor del cel.
però és que a més, aviam, deixa'm el paper, un moment. Sí. Però no ho llegeixis. És que perquè... no és... Però sí que es pot llegir, perquè ara ja està fet. No és ni una partitura. No, és el títol. Són els títols. Sí, dels cançons, perquè si no me'n recordo. U o No tinc por, que és la cançó d'ahir, el programa d'ahir. I després hi ha una nota. I posa do. És tota, perquè, tota l'estona. Penso no, però penso va per allà, més va o menys. Va pel do, més o menys. Sí. Vale. Llavors, la d'avui, que és la magnífica cançó de No et queixis. Sí. No, no he nascut per militar. Posa re, sol, re, més o menys. Sí, perquè comença per re, però estem en tonalitat de sol, més o menys. I després tinc les de demà, de bé. Vaig a donar una pista per la de demà. La de demà comença amb la bemoll. Sí, hi ha un bemoll molt bé. La bemoll, re bemoll. No. Ja sé. Sí. I et diré que darrere és d'una llista que tinc per fer feina, eh? És la feina de l'escola, de coses mira, que tinc. Ah, mira, molt bé. Algú d'un jofre, també. Reprofitar pòstits, que és el colmo de l'austeritat, ja, eh? Amb, què, quan apuntes en la teva llista de tasques... No sé què hi tinc, aquí. Quan posa ambients, a què et refereixes? No, ambients. És a l'escola, preparar ambients. Ah, els ambients de l'escola. Sí que és veritat, que això a vegades m'ho diu la meva filla. Què heu fet a col·le? Hem fet ambients. Doncs mira, perquè hi ha tot l'escola, no sé si s'ha de comprar alguna cosa, també. No és interiorisme. Ambients vol dir que els hi posen com quatre propostes i han de triar un ambient, no? No, hi ha moltes propostes a diferents ambients. Per exemple, en l'ambient de música hi ha 6 propostes i la gent tria. Són assignatures, els ambients. No, perquè és més joc. Bueno, m'agrada molt que com a tasca tinguis mails. Mails. Bueno, aquestes coses s'han de mirar, s'han de fer. Perquè si no, no hi penses a mirar no el mail. No hi penso, que vols que hi pensi, Peyu. Deixa'm apuntar, que he de mirar els mails. És això, aquesta és la... Sí, ja està. Què tinc? Trucar pissarra. Trucar... Ah, sí! Trucar pissarra. Un número que tinc allà a pissarra fa tot molt de temps i he pensat d'on te surt aquest número. Truca-hi. Te'l trucaré. A veure, trucar que... pissarra. Encara no ho he fet, que no està sobrellat, no ho he fet encara, això. Sí. I això, a l'últim m'agrada molt, eh? Donar-te de baixa de Dreams està molt bé, trobo. Sí, perquè us diré una cosa. Quan compres... Sort que li ha donat aquest post. No fes res, eh? Quan et vols comprar un vol, diu que és més barat si et fas de Dreams, però jo no vull ser-ho de Dreams, però clar, es veu que és molt més barat i que després estàs un mes sense pagar, que és gratuït, però després sí que ja et cobraran. Ah, et cobren de Dreams? Ah, després sí, i després clar, vaig donar de baixa sobretot. Deixa'm fer un pòstit per avisar la meva xicota. No, clar. Déu meu. Bueno, que no, hi ha una tasca feta que és entrevistes a explicar. Entrevistes a explicar. Sí, substantius i verbs, sí. No hi ha cap possibilitat de... S'ha d'explicar les entrevistes que tens amb les famílies, s'han de passar. Total, que les meves partitures... mira, i em va bé que ho diguis, noia, que no em recordo el nom ara mateix, però perquè vegin que a vegades em puc equivocar, perquè... Home, clar que t'equivoques, si poses dues notes de tota la cançó. Vull dir, només hi ha un la bemoll i... Bueno, és perquè després la ment ja em va. Ja comprarem una llibreta més grossa. És que la vaig perdre, aquell llibret tot que m'ha quedat el tio. Ja la comprarem. Una llibreta amb un pentagrama i tot això. Sí, gràcies. A veure, escolta'm, en Jordi de Cornellà del Llobregat té una pregunta. A veure, hola, què passa, Jordi? Hola, per tots tres. Jo fa molt, sempre sento el programa, sempre, cada dia, no? Fa moltes temporades, no? Sí, bueno, i, quatre, màxim. Bueno, doncs, sí. Per mi... Però, són moltes. Són moltes, no? Tal com està la cosa. La primera no pensàveu que seguiríeu tant. No. Però, hòstia, t'ho sabria! No, això ho dieu... Clar, penso jo, eh? Era que abans teníeu més querelles per temporada i ara teniu menys? Això us ha afeblit una mica? Ara sortia a TV3, sortia a la tele i ser una mica del Star System aquest català. Star System català és molt ridícul, el concepte. Bueno, sí, sí, però és cert, eh? Agrada aquest. Us agrada, no? No us sembla que us heu fet una mica més fluixets a l'hora de... No teniu tantes querelles, crec jo. Us han acostumat a vosaltres i us han deixat en pau. Jo crec que va més per aquí. Us han deixat en pau ja. Abogados Cristianos, per exemple, el Jair ja fa temps que no el truca, no? Oh, però ja té altres coses. O té el WhatsApp, no? Sempre van d'allò, eh? Tinc un mail del Jaume Alonso Cuevillas, el meu advocat, que diu hem guanyat aquest primer d'allò i la setmana següent han tornat a recórrer. No acaba pas mai. Que no estigueu al cas no vol dir que no hi siguin. No, ni som, que passa que no li donem bombo, però bueno. No, i ara fa temps que no em denuncia ningú. Ara, a mi. Ara sí que... És veritat. Jo tampoc, jo no. Jo. Des que no diem re a Twitter, també deixes de... Sí, també el ser ràdio, el programa aquest, no estan tant al cas, tampoc. No, els fa més mal. Ja escoltar la ràdio els requereix un esforç, han de pensar, molt difícil. Llavors ja no. Però si hi ha algun tall que va a xarxes, a Twitter, i això, llavors quan ho veuen i posen la denúncia. Sí, exacte. Però de moment els hem guanyat tots. Jo he guanyat tots els judicis als que he participat. Que bé! Que bé! Que bé!
Gràcies, gràcies. Bello escato. Doncs vinga. Participat, m'agrada. He participat. L'important és participar. No, bueno, semana que vaig, no puc venir va, perquè he de participar. Vaig anar amb un que no em va deixar participar, la jutgessa. Oh. Que vaig, jo era l'acusat i no vas poder xerrar. I vaig pensar, vaig a xerrar ara, no? Em faran alguna pregunta. Com a algunos hombres buenos, no? Clar. Ara he de poder parlar. I l'advocat m'havia preparat, i, mira, pot ser que et preguntin això, tal, no sé què, tal, i el que em denunciava... Es veu que pots demanar que no vols preguntar res a la persona que has denunciat. Oh, i he pensat, pues, si m'està denunciant... Sí, que, alguna que cosa tinc a dir. Algú he de poder explicar, no? Sí. Pues no. Però acusi'm. Vaig guanyar. Cap problema. Si el búnquer el féssim en castellà, ja seríem ben milionaris. Això ho hauríeu de tenir sempre present. Hola, bones. Soc d'Àguiles, Múrcia, i ara mateix visc a Lleida i escolto el búnquer per fer oído. A vosaltres, els locutors, us entenc bé. A la Neus, a vegades, em costa una mica, però a molta gent del públic no l'entenc gaire. A la gent de Lleida també em costa entendre-la de debò. A la de Barcelona no, per això. Així que la meva pregunta és, quin és l'accent català més difícil que heu escoltat? Molt bé. Molt bé. Molt bé, aquest esforç des d'Àguiles, Múrcia. Molt bé. Que parlàvem de Sudan del Sud, però viure a Àguiles, Múrcia... Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, eh? Sí, una abraçada i escalf des d'aquí. Ostres, quin és l'accent més difícil per a algú que ve de fora, s'entén? Com ell. Clar, si el de Barcelona és el més fàcil, sí, perquè no hi ha neutres. Clar, llavors, hi ha tot as, per allà més, ja està. És senzill. Olot, diuen que és complicat des de fora, diguéssim. Bueno, i des de dintre. I Banyoles, Déu-n'hi diuen. Banyoles és tancadot, eh? Sí. Però jo el meu no ho entenc, perquè sóc de Sils, eh? Que Sils sí. Tampoc és que sigui tan tancat. No. Sí, però l'has anat tancant, tu. Sí, jo, però jo no he fet res. Tu. També, a Múrcia no també si parlessis més a poc els hi posaríem més fàcil. Això potser sí. Sí, però no s'hi pot fer res. No, cadascú té el ritme que té. No sé com es deia aquest noi, no ho ha dit, eh? El murcià. El nostre oient murcià. Sí que és veritat que vas a algun poble... Sí. Vas a algun poble de la Catalunya... Central. Central, que si et trobes el pagès del poble... Si parlen entre ells, et costa. No entens absolutament res, però, oient, a nosaltres no l'entenem directament. No, tampoc. No preocupis més del compte. No, tranquil. No, és el mateix, els pagesos que parlen amb xiulets. Ah, sí. Saps? També, això, doncs és el mateix amb els catalans. Amb aquest lloc. Els de la Gomera, vols dir? Sí, doncs és el mateix, també és una manera que tampoc t'entenguin. L'accent, l'únic que heu de fer és entendre'l, no feu mai la idiotesa aquella d'intentar imitar accents dels puestos, eh? Sisplau. Ho dieu vosaltres. Què? No. Andalús, vols dir? No. O sigui, tu en un programa d'humor, com és el nostre, pots imitar accents i tot el que vulguis. El que jo em refereixo és a aquells idiotes que van un cap de setmana a Mallorca i tornen dient... Se'ls ha enganxat, diuen. Ai, I'm a tumba. La gent que fa això, sisplau. Vostè, d'on baixa, per l'amor de Déu. És ben veritat. Això és el que li va passar a l'Aitana. Quina Aitana? L'Aitana dels cabells curts. L'Aitana dels cabells curts. La noia que canta. El Canya. L'Aitana... No l'Aitana Bonmatí. No. Es veu que... Qui és l'Aitana Bonmatí? La jugadora. Es veu que va anar a Argentina i va tornar a parlar en argentí. Això li va passar a Aznar, també. Sí? Van estar... Estamos trabajando en ellos. Estamos amigos. Sí. Els 3.000 abdominales. L'Aznar. Aquí... No, hi ha gent. I ara vaig a acusar. Sense noms i cognoms, perquè seria molt gros, eh? Gent que té casa de cap de setmana, ni segona residència, m'atreviria a dir, perquè no hi van mai, a Cadaqués, sí, i et fan servir i parlen salat. Oh, fan salat. Lleig, això, nano, cardeu una pena, que us cardaria una hòstia cada un, eh? Mm. Vosaltres parleu d'on sou. Parleu. D'on sou, ja està. Parleu, o no parleu, si no, eh? O no parleu, no passa res. Tampoc passa res, eh? Però de veritat, eh? Neus, vinga, sí, va. Sí, mira, l'Oriol de Figueres. Pregunta, Oriol, què? Mira, m'agradaria fer una pregunta i és que normalment escolto el búnquer a l'hora de sopar, com suposo que fa molta gent, però quan vaig de viatge se'm descol·loca una mica amb l'Spotify i escolto els que no havia escoltat. Llavors no sé ben bé quina temporada va ser, però em va agradar molt una persona que us va enviar com un PDF amb... com amb moltes possibilitats de personatges per fer en el búnquer, que era com un treball de grec de l'hòstia, perquè sempre pensava quina feinada, això de fer un programa diari, no?, i preparar tot el personatge, tota la història i tal,
i no sé si va ser la temporada passada i ja poden ser personatges per aquesta temporada, però sí, ho heu fet servir finalment. Crec que sí, que hi ha alguns personatges que constaven en aquell dossier que s'han fet servir durant aquesta temporada. Sí, confirmen, sí. Confirmen des del Departament de Guió. Departament que... de Guió sí. I Direcció, se'ns confirma que sí. No sé, recordes algun de concret, Jofre, que ens puguis... El Libertador. Jo no recordo, jo faig les... En Tiradentes. Jo és que faig les... anem a un ritme tal, aquest programa, que fem una biografia i dos minuts més tard m'oblido completament. Per exemple, avui no sé exactament de què hem parlat ja ara mateix. No, a veure... De l'Opepe. Si et gires, l'Opepe, sí. Sí, però... És veritat. Però sí, estem en aquell punt, eh? Sí, ens passa, ens passa. És acabar el programa i dir no sé què ha passat. No sé. I el que és molt gros és que hi ha gent que se'n recorda el detall. Gent, oients, que se'n recorden. Hi ha un dia que veu fer la biografia d'aquell home que als 32 anys va agafar tuberculosi i llavors va casar-se amb... Iam. Sí. Jo no sé de quin parla ara mateix. Senyor. I també és veritat que hi ha gent que hem fet un programa i a la setmana següent hauríeu de fer aquest personatge. Això també s'acosta més a la nostra manera de pensar. Sí, i encara, i el personatge encara es pot saber, però el que parlem després, com parlem ara, aquell dia que vau parlar, quin dia era aquell que va parlar de la pica? No en tenim ni idea, això ho porten des d'un altre departament. També us direm que si teniu un dubte, ens envieu, us preneu la molèstia d'enviar-nos un missatge, sigui per Instagram, sigui per on sigui, sí. I dieu, hauríeu de fer aquest pel búnquer si no l'heu fet. Miri, vostè posa aquest nom i búnquer a YouTube i surt automàticament. I llavors ja ens estalviem moltes coses. Sí. Vostè escriure, jo llegir-ho, etcètera. Exacte, sí. També la gent que m'escriu missatges directes d'Instagram... Si no els hi contesto, que no s'enfadin. Vull dir que no s'ho agafin com a res personal, però no contesto ningú. No, és que no. És perquè, que no. Bueno, ha arribat un punt que contestes a algun, però sí, és que no els llegeixo perquè... És que la vida real és més interessant que les xarxes socials. Sí. I arriba un punt que... Home, fa greu, però és així. És així. No és per despreci a la gent, no. Que hi ha gent molt maca, però a la vida real també hi ha gent molt maca. Oh, i tant. Llavors m'estimo més parlar amb la gent que trobo que anar estant pendent del... No passa res. Dit això, seguim. Sí. Vinga. El Búnquer és el programa amb més làtigo fuet de Catalunya Ràdio. Amb en Peyu, la Neus Rossell i en Jair Domínguez, que se'n mereix dos. Ciao, gente del búnker. Questa è una pregunta domanda per Peyu. Oi que t'ha canviat la cara? A la que entra algú parlant en italià, en Peyu sempre, en tots els programes, li canvia la cara. Au, una abraçada, Nauset des de Tenerife. Ja està. L'únic que he detectat ràpid que no era italià. Eh? Ah, ei, ja saps. Perquè, això, eh? Home, questa è una domanda... Clar. Bé. Però ostres. Sí, et canvia la cara, però cap a alegre, no? Sí. Et fa estar content. M'agrada l'italià. D'acord, com vas amb l'italià? Molt malament. Sí? Per què? Perquè he abandonat les classes. Peyu, per què? Quanta creus que ens has de dir això en directe? És la meva professora que em va abandonar a mi. Per què? Se'n va anar a Itàlia? No, se'n va anar a Dublín. Però per què? No, que vagi a Itàlia. Bueno, perquè és biòloga marina i li van oferir una feina a la universitat d'allà. De l'Oceu. Ella era italiana i feia italià perquè, mira, però... Realment i el Duolingo, es veu que la gent fa això. El Duolingo va bé per distreure't i aprendre una mica de vocabulari, però no pots aprendre a parlar una llengua amb el Duolingo, és complicat. T'has de buscar un veí que parli... Sí, he de dir en favor de la meva professora, que ella vam seguir un temps fent videoconferències i xerrant en italià. Molt bé. Ara també és culpa meva que no tinc temps i no ho faig, eh? Vull dir que no. No. He de trobar temps, he de trobar temps. Trobarem temps, ja ho farem. Tinc una editora italiana. Què dius ara? Patrícia Campana. Des d'aquí una abraçada i, bueno, no sé si et farà classes. Està molt ocupada. Suposo. És que tothom està molt ocupat. No us dona la sensació, això? Abans no estaven tan ocupats la gent. Bueno, vull dir que costa molt trobar moments per quedar amb la gent. Tothom té molta feina, moltes coses. Els petits no tenen, això. Gent molt atabalada. Els grans, sí. Sí. Gent gran. Sí, no ho sé. Pot ser el sistema capitalista, un nou mètode d'esclavitud, una mica? Deixem la pregunta oberta. No, però és que ja te la contesto jo. És que sí, perquè cada setmana jo tinc febre, eh?
Ah, sí? Sí. Ui, això és molt gros, això. Sí. Durant... No, s'ha de ser... De dilluns a divendres et trobes productiva, bé. Productiva, sí. Pa, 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 i a la que toca cap de setmana descansar... Febre. Febre. Bueno. Ah, és una cosa... És capitalista, també, això. És la societat capitalista. La febre del capitalisme. Ja està. Neus, a veure si tenim temps d'encabir una última pregunta. Ui, l'Albert de Sal. Home, Albert. I tant, Albert, què passa? Tenim temps de sobres per contestar-te. A veure, jo no us veig, no us escolto cada dia, tampoc. No passa res, no passa res. Entrem per aquí. Nosaltres tampoc t'escoltem cada dia, Albert. Les notícies que a última hora aneu dient... Sí. He detectat que no hem aconseguit la independència encara, no? Ah, mira. És que, però, depèn. No ens ha arribat aquesta notícia. Des del fax màgic... Surten notícies, des que es va espatllar, que surten notícies com del futur, d'anys vinents. Sí. Sí. Però no, la de la independència no ens ha arribat. No, no sabem, igual un dia arriba. No entenc per què triga tant. Jo no entenc, perquè si les coses van com han d'anar... I ho teníem a tocar, vull dir, cada... Suposo. Mira, aviam. A veure. Va. S'acaba de proclamar la independència. No! Amb això no hi juguis, eh? No. Amb això no hi juguis. Ha durat també pocs segons, com la que vam tenir. La Corporació Catalana de Mitjans ha anunciat la creació a partir de 2027 de l'emissora Ràdio Esport 3, la versió radiofònica del canal temàtic de televisió. El canal agafarà la freqüència de l'emissora Catalunya Música i, de la mateixa manera que ho fa Esport 3, Ràdio Esport 3 dedicarà les hores d'emissió a les retransmissions al món de l'esport, amb especial atenció al Barça, a la resta d'equips catalans i algun documental de balenes també faran, suposo. El naixement de la nova emissora no alterarà les retransmissions a la graella de Catalunya Ràdio, que continuarà oferint els partits del Barça, del Girona, de la Lliga de Bàsquet i, de tant en tant, ens deixaran fer el búnquer. Moltes gràcies. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, a les 9 del vespre. El búnquer a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu.